a tots i a totes, com esteu? Avui anem a parlar d'una paraula que se sent molt sovint aquests dies, el teletreball. El teletreball és una de les mesures de flexibilitat laboral que algunes organitzacions, com a conseqüència de l'extensió del coronavirus, estan aplicant durant aquests dies de confinament de la població arreu del territori. Diem que una persona fa teletreball quan realitza la seva activitat professional físicament lluny del seu centre de treball habitual, per mitjà de l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació, i especialment de xarxes telemàtiques com ara Internet. En la llengua general conviuen els mots treball i faena. Treball és l'activitat conscient de l'home orientada a obtenir els béns o mitjans per a satisfer les seues necessitats. I faena és el treball que es fa per obligació, en què hom s'ocupa, amb el qual es guanya la vida. Amb un parentiu semàntic proper, però no sempre intercanviable, diem anem a treballar i també anem a la faena. Es perden llocs de treball, tenim molta o poca faena, comencem a fer faena, comencem a treballar, però fixem-nos que en les expressions o termes de sentit més abstracte i general hi trobem el mot treball, mentre que en les més concretes i col·loquials, sovint aplicades a una persona, solem trobar i el mot faena. Per què, doncs, s'ha estès i consolidat el terme teletreball i no telefaena? Una primera resposta la trobem en l'àmbit especialitzat de les relacions laborals. Si ens fixem en la terminologia utilitzada en aquest sector, veiem que l'ús es decanta per la forma treball en el sentit més abstracte i genèric. Borsa de treball, condicions de treball o condicions laborals, centre de treball, lloc de treball, mercat de treball, treball temporal o treball a temps parcial, entre molts altres exemples. Observem, a més, que els termes associats a nous sistemes o maneres de relacionar-se en el món del treball, i influenciats de ben segur per les denominacions angleses de procedència, tendeixen a seguir el mateix patró de formació sobre la base del mot treball. Així, teletreball, en anglès teleworking, cotreball, en anglès coworking, o treball en xarxa, en anglès networking, en són alguns exemples. La denominació teletreball és paral·lela a les denominacions en altres llengües i ha generat derivats com el verb teletreballar i el substantiu teletreballador i teletreballadora. Ara us vaig a parlar del TERMCAT, que recull en un diccionari en línia la terminologia relacionada amb el coronavirus. El TERMCAT arreplega més de 50 termes relacionats amb el brot epidèmic de Covid-19 i el coronavirus responsable de la malaltia, que els esdeveniments actuals han fet aparèixer sovint en els mitjans de comunicació. Les dades que ofereix s'han adaptat en col·laboració amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya i a partir de fitxes de recerca puntual que s'han actualitzat amb la col·laboració de la Societat Catalana del Diccionari Enciclopèdic de Medicina. Entre els nous termes n'hi trobem de referits als coronavirus, a les malalties causades per aquest virus, i a conceptes epidemiològics i de salut pública. El Diccionari Termes del Coronavirus forma part de la col·lecció Diccionaris en línia del web del TERMCAT, que actualment ofereix més de 150 títols dedicats a diversos àmbits d'especialitat. Les notícies a l'entorn de l'epidèmia declarada a Wuhan, Xina, el novembre de 2019, ocupen bona part de l'actualitat informativa. Cal tenir en compte que els organismes internacionals que velen per la salut estudien el cas
i van emetent comunicats a mesura que avancen en la recerca o en la determinació de les característiques del virus i de la malaltia que s'hi associa. I això pot fer que la informació també puga variar. El nom oficial de la malaltia, anunciat per l'OMS, és COVID-19, de l'anglès Coronavirus Disease i la xifra de 9 per l'any en què va sorgir. La grafia més adequada és amb lletra rodona i majúscules, però com que es tracta d'una sigla que té molta presència mediàtica, en contextos comunicatius de divulgació o periodisme, es pot considerar adequada la tendència a tractar-la com un nom comú, com passa amb el terme SIDA. I es vol fer servir un nom genèric, es pot optar per malaltia per coronavirus del 2019, pneumònia per coronavirus o síndrome respiratòria associada a coronavirus. Tanmateix, l'OMS recomana que en contextos comunicatius de divulgació, periodisme o salut pública, es faça servir formes denominatives com ara el virus responsable de la Covid-19 o el coronavirus de la Covid-19, anàlogament a les formes virus de la grip o virus de la sida. El gènere que correspon a la sigla Covid-19 és el femení, la Covid-19. Si prenem com a referència els mots malaltia, pneumònia o síndrome respiratòria. Tot i així, en molts contextos es documenta el Covid-19 i no la Covid-19. Probablement això es deu al fet que sovint no es distingueix entre la referència a la malaltia, que és femení, o al virus, que és masculí, i per aquest motiu es fa servir el gènere masculí. Pel que fa a la pronúncia, sembla que la forma més natural és pronunciar COVID, com a mot agut. Com en totes les paraules compostes, el mot coronavirus té un accent secundari en el primer formant i un altre accent en el segon.